Pere el Cerimoniós és considerat l'últim gran rei del casal de Barcelona de la corona catalana. No defallí a l'hora de mantenir l'hegemonia de la corona catalano-aragonesa a la Mediterrània, alhora que continuà l'expansió pel territori peninsular. Després de la seva mort, l'any 1387, començà l'afebliment de la dinastia reial, que s'extingí el 1410 amb la desaparició del seu darrer representant, Martí l'Humà. Durant el seu regnat, Pere el Cerimoniós es veié immers en diversos conflictes bèl·lics, com la lluita contra el regne de Castella, que l'obligà a fortificar les poblacions més importants del Principat, entre elles la vila de Montblanc. Les muralles de Montblanc resistiren l'escomesa en temps del Cerimoniós, però amb el pas dels segles s'anaren degradant a causa de les successives guerres que assolaren Catalunya. La Guerra dels Segadors, la Guerra de Successió o les Guerres Carlines, entre d'altres, en malmeteren l'estructura. En els darrers anys s'ha dut a terme una incessant tasca de consolidació i restauració de les muralles per tal de restablir-ne el seu aspecte original.